M'han convidat al programa de detecció precoç del càncer colorectal. En què consisteix? El programa convida a homes i dones de 50 a 69 anys a fer-se un test de sang oculta en femta cada 2 anys. Aquest test permet detectar càncers i lesions precanceroses de forma precoç, quan encara hi ha possibilitats de curació. Com puc participar? Quan rebis la carta de participació, ves a la farmàcia col·laboradora a recollir el test o a on especifiqui la carta. Com és el test de sang oculta en femta? És una prova senzilla, ràpida i indolora, que es fa a casa, sense cap preparació prèvia. Com es recull la mostra? Amb el bastonet del tub, punxes a una petita mostra de femta i el llisques de forma horitzontal i vertical. El tornes a ficar al tub, l'agites i el guardes a la nevera fins que el portis a la farmàcia. I quan rebré el resultat? Normalment entre 3 i 6 setmanes després de retornar la mostra. Què passa si se'm detecta sang a les femtes? No vol dir que tinguis càncer. Caldrà fer-te una colonoscòpia i estudiar l'interior del teu budell. El teu hospital de referència contactarà amb tu per donar-te dia i hora. Tinc 76 anys. Puc participar? El programa s'adreça a persones d'entre 50 i 69 anys. Fora d'aquest rang serà el metge de família qui valorarà si cal fer la prova. Si tinc hemorroides o la menstruació, puc fer la prova? En aquest cas, has d'esperar 3 dies sense sagnat abans de fer-te la prova. I si tinc l'edat i no he rebut cap carta? Revisa les teves dades al sistema de salut. Si estan actualitzades, posa't en contacte amb el programa de cribatge de la teva zona. Si ja he tingut càncer colorectal, puc participar? No, en aquest cas necessites un control personalitzat pel teu equip mèdic. El programa de detecció precoç és una oportunitat per avançar-se el càncer. Participa-hi!